Estàs pensant de fer la teua carrera investigadora a l'estranger? O beneficiar-te com a centre d'acollida de l'experiència i les competències d'investigadors internacionals? En la jornada de mobilitat en la investigació celebrada a la Universitat Politècnica de València han resolt tots els dubtes. S'han presentat programes i iniciatives per a la mobilitat en la investigació i s'han donat les claus que marquen la diferència de qui opta per aquesta via i qui no. Tenemos que salir al exterior a formarnos con la intención de poder volver. La idea es estimular la movilidad pero la movilidad en ambos sentidos, hacia hacia fuera y intentar també promover la vuelta. Tenen clar que és tan important eixir del país per poder obtenir nous coneixements i noves experiències com poder tornar per transmetre i posar en pràctica tot el que s'apre. Per això sempre hablamos de de del de l'ideal de la mobilitat bidireccional porque es bueno formarse en el extranjero pero mucho mejor es poder retornar todo ese conocimiento de vuelta. El Vicerrectorat d'Investigació, Innovació i Transferència de l'UPB, la Xarxa d'Universitats Valencianes per al Foment de la Investigació, el Desenvolupament i la Innovació i l'Associació de Científics Espanyols al Regne Unit han organitzat aquesta jornada i han participat investigadors, beneficiaris i avaluadors de les beques Curie, que han compartit les seves pròpies experiències que marca la diferencia es el crear una red también muy, mucho más amplia que la de quedarte en el propio país con investigadores de todo el mundo. A més de parlar del programa Marie Curie per a investigadors que volen eixir del país, en aquesta jornada han volgut incidir en la participació dels centres universitaris a l'hora d'acollir investigadors estrangers. La idea es que podamos acoger gente que aporte nuevas ideas, contactos y relaciones con otros centros europeos. Al llarg de la jornada s'han presentat propostes de projectes per a obtenir aquestes beques d'investigació Marie Curie.